Un pare i una mare tenien un fill tan petitet, que deien Patufet. Això sí, era molt pellugadís i treballador com un ocell. S'ha acabat el safrà! Què faré? Jo aniré a comprar-ne. Ets massa petit. Va, mare, ja cantaré i no em trepitjarà ningú. D'acord, vés-hi. Homes i dones del cap dret, patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufet. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret, patim, patam, patum. Senyor Pere, un dinaret de safrà, sisplau. Sento una veu i no veig a ningú. Ah, ets tu, Patufet. Ara te'l porto. Aquí tens, Patufet. Moltes gràcies, senyor Pere. Ara a veure. Mare, ja tinc el safrà. Gràcies, Patufet. Acabaré el dinar i li portaré al pare. Ja li portaré jo, mare. Vés amb compte, Patufet. El cistell pesa molt. Però al mig camí va començar a ploure i en Patufet ja estava una mica cansat. Així doncs va decidir deixar passar el xàfec arrecerat sota una coll. Però la pluja no parava i en Patufet es va dormir profundament. Un bou que passava per allà va veure aquella coll tan preciosa i no es va poder estar. Se la va menjar d'un sol cop amb Patufet i tot. Uf, que estic cansat. Quina gana. Vaig a casa a veure què ha passat amb el dinar. Hola, Maria. Has preparat el dinar? Patufet te l'ha portat. No l'he vist el Patufet enlloc. Anem a buscar-lo. Patufet, on ets? Patufet, on ets? Sóc a la panxa del bou, on no hi neua i ni plou. Ho has sentit, Joan? Has sentit, Maria? Què farem? Anem a buscar herba. Quan el bou no va poder més, va fer un pet. I va sortir en Patufet molt content de tornar a veure els seus pares. I ve aquí un gat, i ve aquí un gos, aquest conte s'hi ha fos. I ve aquí un gos, i ve aquí un gat, aquest conte s'hi ha acabat.